No, em va venir de molt jovenet, jo vaig començar a fer teatre aficionat i no, sense donar-me en compte vaig estar involucrat molt en aquest món i amb 18 anys em vaig plantejar d'anar a l'institut. No, primer no em va agradar i vaig passar-hi, vaig deixar-ho estar i al cap de 2 anys vaig tornar-hi i llavors a partir de llavors em vaig fer professional. Però no és una cosa que jo hagi ni meditat ni pensat ni hagi tingut ganes de ser. No m'he plantejat mai jo aquello de dir jo quiero ser actor. Mamà, quiero ser artista, no m'ha passat mai. Ha sigut una cosa bastant natural en tot el meu procés. Bé, és igual, tots els gèneres són bons per mi, no faig diferències entre un gènere o un altre, que passa que sí que sempre he tendit més o m'han donat més drames, i sobretot des que treballo professionalment, més drames, tragèdies, tragicomèdies. Això que fem avui és una tragicomèdia. Tot i que m'agrada molt la comèdia, però no me'n donen tanta. Per mi el més interessant és el text de Samuel Beckett, és un autor, per no dir el gran autor del segle XX, i em sembla que és un text, doncs, un text antiromàntic, és una bestiesa, és un text molt potent i que parla de la condició humana d'una manera esfereïdora a vegades, però també molt, molt divertida. Alhora. Hores. Aquesta sí que és blanca i negra. Sí. No, vas desenvolupant un training, vas desenvolupant un entrenament a mesura dels anys, però es tracta bàsicament doncs, de posar-hi moltes hores. Sí que tenim una certa facilitat, però és com el que va a córrer, doncs, que agafa un fondo, doncs exactament el mateix. No? És difícil de definir, és un personatge complex de definir, no té nom, és un personatge que no té temps, no té edat, i simplement és un personatge que és un outsider, és un personatge que viu fora de la societat, que viu, que està apartat de la societat, i tampoc seria un clochard, però sí que costaria una mica aquesta figura apartada de la societat i que simplement un dia doncs, no saps per què explica una història del primer amor que va tenir. No? I, és clar, serà un primer amor una mica el negatiu del que en tenim tots per la fotografia d'aquest primer amor. Ell explicaria el darrere de tot això, o si més no, amb un sentiment molt antiromàntic, per tant, podríem definir que el que diu fa riure una mica, però el que no diu, el silenci, doncs, projecten un drama i un dolor darrere de tot això. No? Però Samuel Beckett és un home que és un revolucionari dins del món de l'escriptura dramàtica, no només l'escriptura dramàtica, sinó tot el món de la literatura. No? I és un home que obre portes, obre camins nous, es carrega d'arrel i de base tot una tradició literària de molts i molts anys i obre finestres noves, aireja molt. És com quan obrim una casa i fas que hi entri aire nou. No? Doncs això és el que fa Samuel Beckett. Seria més complex parlar-ne, perquè és un autor amb una complexitat important, però si ens haguéssim de quedar amb un resum, doncs seria això, no? És un home que obre finestres, portes, no només a la literatura, sinó a altres bases i a altres camps. No? No en tinc ni idea. Jo crec que l'escenari, normalment... això d'actuar és una feina que és complexa, és complicada, perquè no deixes de ser tu, per tant, i tampoc acabes de ser mai l'altre, no? Llavors, en tot cas, ets una mena de bafle, de ressonància, d'algú que ha escrit algunes coses per un receptor, que seria el públic, no? I aquest bafle, aquest continent que té aquest contingut, que és el que diem, doncs aquest continent continua sent allà. El que passa que què hi ha de Pere o de... Jo sóc dels actors que penso que hi ha molt de Pere, perquè si no tampoc no ho entendria, no? Però sí que a vegades es pot barrejar o pot haver-hi certs estats d'ànim, no? certs moments, certes respiracions que no saps de qui són, que són d'algú que ha escrit alguna cosa o d'un personatge que existeix allà en l'aire, no? Però... sí, confio que el Pere també sí. Sí, com tots els altres teatres, ja té tots els gèneres. El Teatre de l'Absurd és un teatre que és molt divertit perquè fa reflexionar a partir de paradoxes, a partir de contrastar situacions amb situacions xocants amb el que es diu i, per exemple, amb el que està passant. No? I això doncs, crea automàticament una reflexió molt, molt, a vegades, sorpresiva, però que també penso que és molt interessant. No? És com si parléssim de pintura. Pollock no deixa de ser un pintor que és interessant, igual que pot ser el López d'Ara, que és un pintor figuranista. No? Doncs, tots els estils són bons, mentre creïn temperatures i creïn sensacions i creïn reflexions. De totes maneres, deixem apuntar que això que faig no és teatre absurd, eh? No. No. És un altre tipus de cosa, eh? Beckett no se l'engloba a vegades dins del teatre absurd, però per mi no hi té res a veure. No ho sé, perquè ara ja em començo a ser gran. Nosaltres perquè sou molt joves, però jo començo a fer-me gran i ja n'he fet bastant, n'he fet molts de papers. I llavors sempre n'hi ha uns que potser te'ls estimes més contades, però no deixen de ser tots. Hi ha una obra de l'Arthur Miller que es diu Tots eren fills meus, doncs mira, ens aniria molt bé amb això. El
No, no sé què li diria. No, perquè és un tio que és una mica friqui, saps? Llavors és un friqui important, eh? I esclar, és un home que és molt intel·ligent, perquè domina molt el llenguatge, encara que jo penso que les emocions no les canalitza gaire bé. Llavors es fa complicat preguntar-li alguna cosa o dir-li alguna cosa a algú que domina molt el llenguatge, però en canvi té la capacitat de sorprendre contínuament i que no saps per on te sortirà. Que això és difícil, no? No en tinc ni idea què li diria. No, no ho sé gens. El color del cabell, els ulls, bàsicament. I no sé, que sóc de Viladecavalls. No ho sé, no sé què diferència. Va per generacions, som una la gent que més o menys s'engloba entre els 50 i els 35 anys, on seríem la meva generació. Hi ha coses que tenim d'una escola igual i altres coses doncs, que ens diferencien, bàsicament personals, perquè el teatre també implica una voluntat de tu com a home i com a ésser, doncs, de també involucrar-te. I això fa que cadascú sigui diferent, també, no? Depèn del director, depèn de l'obra, moltes vegades, no? A vegades demanem que s'impliquin molt els directors, a vegades només demanem que estiguin allà presents i que ens deixin fer molt, no? Jo, bàsicament, comprensió demano als directors, perquè és una feina que és complicada, que és difícil i moltes vegades ens hi deixem molt la pell. Demano amistat moltes vegades també, perquè també m'agrada doncs, compartir aquell producte que estem fent. I no sé, si hagués de demanar alguna altra cosa, doncs els demanaria talent, que a vegades hi és i a vegades no tant. Sens dubte, no tinguis cap mena de dubte amb això, perquè el silenci és el que crea bàsicament l'estat de reflexió en l'espectador i és el que dona, i el moment que fa que l'espectador pugui opinar o pugui percebre el que està passant des d'un altre cantó. Per tant, la vale ve moltes vegades més pel silenci que no pas pel que t'estan explicant, no? Per tant, el silenci és com a contraposició de la paraula, sempre està només important, no tens una cosa sense l'altra. No gaire, pràcticament mai, et diria. Si és un personatge biogràfic, sí, perquè bueno, sempre t'ajudarà a composar i a crear aquesta màscara que a vegades necessitem. El que passa que obres històriques, per exemple, si parléssim de Marlowe, de Shakespeare, d'obres escrites al segle XVII, al XVI, al XVIII, no hi tinc cap mena d'interès, perquè són obres universals. Llavors el que ens interessa és trobar la connexió que pot tenir Hamlet avui en dia, per exemple. És molt més interessant, no inclús Ricard III, personatges històrics com Ricard II, Ricard III, Enric IV, Enric V, etc. El que jo trobo més interessant és com connecten amb el dia d'avui, no tant si anaven vestits o pentinats d'aquesta manera o de l'altra. A vegades depèn del director si vol fer una cosa molt historicista, però no hi trobo gaire interès, sincerament, no hi veig cap mena d'interès. Ara, una altra cosa és una biografia. No, sí. És evident que si ets a fer de Josep Pla, doncs, com vaig fer una sèrie sobre el Josep Pla, doncs m'informaré del moment i intentaré semblar-me físicament, no? Això és una altra cosa. Molt bé, aquest és una figura molt important, és un home. A més, vosaltres no sé si teniu referències o si l'heu estudiat o no, però un home que inclús físicament imposava molt, un home molt alt, molt, molt eixut, un home de molt silenci, de poques paraules, un home que podia arribar aquí i estar-se una hora sense dir res, sense fer-te sentir incòmode tampoc a l'hora. Un home, un personatge d'una intel·ligència bastant extraordinària i d'una manera de respirar, d'una manera d'estar important, no? La gent es quedava bastant flipada quan estaven davant de Samuel Beckett, la gent solia que fa com una actitud molt especial, la gent es quedava una mica d'allò, cuidado que aquest home. Vull dir que això, tot això fa que sigui complicat saber què li preguntaríem. En tot cas, si li hagués de preguntar alguna cosa, i no crec que em respongués, sinó simplement segurament somriria només si li preguntés com està el món avui en dia. Podem quedar molt bé dir, no, és la meva vida, és què podem dir, és l'univers, el cel, la terra i l'ànima, és, però és mentida. Teatre què és? El teatre és mentida. Mentida, segurament, la meva forma de vida, no ho sé. Té un avantatge aquesta, com totes les grans obres de teatre, i és que cadascú li arriba el que li arriba, i això és una mica interessant. Aquesta obra de teatre no es fa com a entitat pròpia, com, no existeix com una peça sòlida, com una escultura feta per si mateix, sinó que existeix a mesura que l'espectador la complementa. O sigui, jo et dic unes coses, per tu t'arribaran un tipus de coses i a un altre espectador li arribaran un altre tipus de coses. Llavors el que és fascinant d'aquesta peça, tot i que és una peça que no és fàcil, és una peça que és dura, i entra bé, perquè és una peça que no és senzilla, és que té la capacitat de plantejar, obrir una situació i l'espectador és el que la complementa, no? I això doncs sempre fa que sigui molt més interessant. Això forma part de la gran aventura del teatre. No ho facis. No ho facis. No, bé, és un món que és molt xulo i és un món que s'ha de treballar molt, és un món com un altre. Gràcies a Déu els prejudicis han canviat molt, ja no som els còmics d'abans, que la gent sí, que veia aquesta cosa, no, tot això ha canviat molt, s'ha professionalitzat molt
i és una feina com una altra, que és una feina apassionant i és una feina que tu pots passar molt bé, però demana molta entrega també, demana patir molt. El problema de la cultura, ja no dic només del teatre, el problema de la cultura d'aquest país és que ja venim molt atreçats, venim d'un problema endèmic de fa molts anys. Fa 10 anys enrere, quan les coses anaven molt bé en aquest país, hi havia molt, es destinava molt poc a cultura, encara s'hi destina molt poc. El problema és que quan les coses anaven bé no s'hi va destinar el que s'havia de destinar, es van fer infraestructures, s'han fet infraestructures i això sí que ha ajudat, però la cultura entesa com a, un terme més genèric, la cultura d'un país, no s'hi destinen mai en aquest país els diners, ni els diners ni els esforços que s'havien de destinar. El problema és que ara que ha vingut els temps de vaques flaques, doncs, evidentment no podem ser una excepció a l'altra gent que ho està passant malament. Per tant, ens hem d'ajustar el cinturó com tothom. El que passa és que és una llàstima que un sector que per mi és important i que és molt identificatiu d'una terra, d'un país, doncs estigui com està. Estem parlant d'unes xifres que foten fredat, entens o no? I ho està pagant tothom. Foten fredat amb el que seria en comparació doncs, a la resta d'Europa, inclús a la resta d'Europa i poso Espanya. La cultura es destina molts més diners a l'estat espanyol que no pas aquí a Catalunya. I em sap greu dir-ho, però és així. Llavors aquí s'ha treballat sempre molt des de la precarietat i ara que han arribat doncs, això, les vaques flaques és un problema que és difícil de solucionar perquè és evident que la sanitat és un problema potser tant, no, més greu possiblement, o l'educació, evidentment, però no es pot obviar que aquesta bola està feta de molts cantons, de molts prismes. Llavors, la solució no sé per on passa, la solució doncs, és per ajustar-nos al cinturó en tots i intentar fer les coses el més bé que es pugui i amb l'honestedat més gran que puguem. Ara. El públic està funcionant, el públic està venint a teatre, el públic està reaccionant. Jo penso que aquí s'involucren altres temes, altres històries, i és que estem vivint un món virtual important, ara estem vivint un món de noves tecnologies que és important i el teatre està agafant un sentit que potser anys enrere no tenia, que és aquesta cosa més directa, més fresca, més present, més d'estar allà. No? I el públic sembla que davant d'això hi està reaccionant, s'hi està tirant. No és un fenomen estrany. L'Argentina l'any 2001, quan hi va haver el Corralito, la gent es va volcar al teatre, als llocs on hi ha crisi, la gent normalment, no sé explicar-te per què, però la gent va al teatre, la gent s'identifica molt amb emocions molt primàries, molt directes i molt fresques. I aquí, de moment, la cosa sembla que bé. Sí que s'estan donant situacions, és evident que abans obres que funcionaven a mig gas, ara és difícil que funcionin. Ja, els teatres necessiten omplir, bueno, però en principi, diguéssim que amb aquest cantó, el cantó de l'espectador, jo no em queixo, ni ens podem queixar.